Fet a Barcelona. Hola, benvinguts. Preneu-vos un descans de les vostres obligacions diàries i pareu atenció a les propostes que us acosta el Pla B per al vostre temps lliure. Les hem triat entre tota l'oferta d'oci solvent i original de la ciutat. Si ens feu cas, veureu com us ajudaran a arrodonir el dia. Qui té por de Virginia Woolf és un retrat de la nostra societat a través de les relacions de parella. Una reflexió sobre la incapacitat, la insatisfacció, la ràbia i l'engany. Tirar-se l'anfitriona, això és el que no et pensaves. És una dona frustrada, té una vida, jo crec que no li agrada, que no la satisfà en absolut. I jo crec que culpa en part el company que té, és allò de no assumir mai la pròpia responsabilitat. Si no soc feliç, la culpa és teva, evidentment. M'ha semblat que t'agradaries molt del teu gust. El que passa és que tenen una relació complicada, perquè s'odien però es necessiten. Jo no crec que puguin viure un sense l'altre, tampoc. He vist la teva dona al bany, dorm com un tronc i no t'ho creuràs. Mamant-se el dit, a terra com un fet. El George és un professor d'universitat que està casat amb la Marta, amb la filla del rector. I això comportarà les coses per bé i altres per mal. I aquesta relació s'haurà anat pervertint durant molts anys i aquí veurem l'eclosió, potser no final, però sí l'eclosió després de molts anys. I jo t'ho he dit milers de vegades, amor meu. Ets l'únic amb qui concebiria. Déu meu, quanta vilesa. És un joc que no saps mai si ells tenen uns límits o no. Queda demostrat durant l'obra que no els tenen, o que com a mínim aquesta nit se'ls salten. També s'estimen molt, si no s'estimessin, suposo que no podrien fer jugar aquesta mena de jocs tan perversos que juguen. És una mena de combat de boxa, 12 rounds, i sense aquesta guerra no es fan presoners. Oh! No vagis a incitar-la! Ai, Sina! No t'aviso, no l'incitis, noi! Ja l'he sentit, continua. Penso que fa un retrat amb el George, doncs això del fracàs de l'home com a home i de la parella en si. Jo crec que parla del fracàs, parla de l'èxit, aquesta obra parla de la parella, evidentment. Marta, no em toquis, hòstia, no em toquis, cony! Dic que primer jugarem i després me n'encarregaré de consens. Faré que l'espectacle que has donat aquesta nit sembli un joc infantil. Parla del que dèiem abans, de les vides frustrades que un no és capaç d'assimilar i de dir, la culpa és solo mía. I si no estàs bé, vés-te'n, però no m'aixequis al personal. Aixeca't el sofà! Et vull dreta com un ciri, sents i en guàrdia. Et vull en plena forma perquè penso matar-te a les tornades. No tinc combat cosa a cosa, el que vull dir. Et vull emprenyada, Marta! Més emprenyada! Ara m'agrades! I ens coneixem molt. Això ha anat molt bé per la peça, també, perquè penso que aquest tipus de peces demana una complicitat important. És un company de joc meravellós, saps? Li tires la pilota i te la recull sempre i te la tira més lluny. I llavors tu li tires més lluny i el joc va creixent, saps? Bueno, això no passa amb tothom, amb ell passa i és fantàstic. Ens ho estem passant molt bé dins els límits del que és possible. Primer ens hem conegut aquí segurs, després hem començat a jugar i ara jugarem... Mira, jo pelant ampolles. Pelant què, guapa?